Estem en directe al Canal Català Tarragona, avui parlant amb el Ricard Checa, president del Sindicat de Periodistes de Tarragona, amb l'Octavi Saumell, que és periodista del Diari de Tarragona, i amb en Pitu Terrassa, que és el director de tottarragona.cat. La reunió que va tenir lloc ahir a Madrid, una reunió que havia sol·licitat en primera instància a la Cambra de Comerç per presentar a DIF, que és l'administrador d'infraestructures ferroviàries, és a dir, qui talla el bacallà amb el que es farà i no es farà en matèria de trens a les ciutats, i en aquest cas la de Tarragona, que posteriorment a aquesta reunió, insisteixo, sol·licitada per la Cambra, s'hi va apuntar l'Ajuntament. L'Ajuntament va dir que volia també assistir a aquesta reunió, la Cambra va dir que li semblava fantàstic, però que seria interessant que presentessin plegats una mateixa proposta i es van acollir en aquest cas a la que havia fet, o la que ja està escrita i beneïda per la Generalitat de Catalunya mitjançant el Pla Territorial Parcial de Tarragona i el Pla Territorial de Catalunya, que és un bypass doble, bidireccional, Móra-Tabarit i després en sortida o entrada a la Pobla de Montornès, i una estació intermodal que es podia situar a l'Imperial Tàrraco o bé a la zona de l'Horta Gran, per entendre'ns, CLH, Torreforta, Floresta, Polígon Industrial Francolí. Faig aquesta petita pinzellada i entro ja directament en matèria. A mi em consta que en primera instància l'alcalde de Tarragona, el senyor Ballesteros, va dir que assistiria a aquesta reunió, que per mi hagués estat el més normal entre cometes, perquè crec que l'alcalde de Tarragona ha de defensar els interessos de la ciutat, conjuntament amb el president de la Cambra i conjuntament amb el director general d'Urbanisme de la Generalitat, senyor Joan Llor. La darrera setmana, els darrers dies de la passada setmana, l'alcalde Ballesteros va excusar la seva assistència perquè, segons tinc entès, havia dit que tenia que anar al Parlament a defensar les al·legacions de Tarragona a les vegueries, i això enllaço amb l'altre, però dona la casualitat que és dimecres, quan ja demà. Després va delegar amb el senyor Tarrés, tinent d'alcalde d'Urbanisme, que sembla el més lògic. Aquest també va excusar la seva a última hora assistència a aquesta reunió, per realment li va tocar el menjador oficial de marrons de la Casa Gran, que és el senyor Carles Castillo, a defensar el bypass i l'estació intermodal, una nova estació intermodal a la ciutat de Tarragona. Resultat, el senyor Carlos Juárez, que és el director general d'Infraestructures de DIF, no en tenia ni punyetera idea del que li estaven explicant, no tenia cap noció, no tenia cap informació del que li estaven dient, i va dir el que podia dir, que us podia dir amb molt de carinyo, però resumint, la ciutat de Tarragona, i sento molt dir-ho, i soc pessimista o realista, jo crec, no veurem un tren d'alta velocitat, o sigui, a la ciutat, a l'estació de la ciutat de Tarragona, de forma directa no arribarà l'alta velocitat. Haurem d'anar al Camp de Tarragona, a Perafort, Camp de Tarragona entre cometes, per anar aleshores també a Madrid o a Barcelona, o per circular per corredor del Mediterrani a l'estació que s'està construint ara al sud de l'aeroport. Ni 5 de calaix. Octavi, s'estan perdent oportunitats? Home, dona la sensació... Jo crec que l'error històric es va fer fa 20 anys, quan es va decidir que la festival anés allà, no? Anés a Perafort, no? Em sembla que és l'única capital de província per on passa l'AVE que no hi passa realment, no? Llavors, l'error històric va ser aquí. A partir d'ara el que es puguin fer doncs, són pedaços, no? Tindrem la intermodal de Reus. Jo crec que la gent, el que hauria de... no ho saben ni els polítics, no? El mapa ferroviari que tindrem, en aquest sentit trobo positiu el document unitari que vol fer l'Ajuntament amb agents socials, econòmics i polítics, de fer un únic document i un full de ruta, no? Diguem, de dir què és el que volem, perquè em dóna la sensació que ni a Tarragona sabem el que tindrem, no? Perquè per una banda encara no sabem per on es desviarà el tren. L'AVE, jo crec que no és... És un capritxo, gairebé. No, però si pots anar amb alta velocitat de Tarragona a Barcelona, són 28 minuts. Això jo crec que és el que importa. Hauria d'importar als ciutadans de Tarragona, i em consta que molts... el preu també és molt diferent. Això és un luxe, avui. No, això no és un luxe. Això és un gran benefici per la ciutat de Tarragona. Que la gent pugui anar a Barcelona i pugui vindre de Barcelona en 28 minuts representa un creixement per la ciutat molt important. Vull dir que aquesta és la qüestió. I aquesta, insisteixo, aquesta ja ha passat. Jo volia incidir i vull insistir que ahir es va perdre una oportunitat, una excel·lent oportunitat, per anar a Madrid amb les persones que pertocaven, en aquest cas amb els representants de DIF
i tenia que anar el senyor alcalde Però el senyor de alcalde- Tarragona el senyor a alcalde, defensar les Pito, opcions de la nostra ciutat. el senyor No hi alcalde- podia anar el senyor Carles Castillo, que és molt amic meu i li tinc un gran apreci. Això- Però no hi podia anar, hi tenia que anar el senyor alcalde de Tarragona. Però el senyor I alcalde... el senyor alcalde de Tarragona no hi va anar per problemes d'agenda. No, Però no. avui va a Madrid, al Congrés dels Diputats, a fer el paripé perquè el Congrés dels Diputats aprova una declaració de suport a la candidatura 2017. Però el senyor, el senyor alcalde no en va anar-hi amb aquesta reunió perquè era una batalla perduda. No, I perduda no, vull dir, les coses s'han de fer Bueno, bé. però era una batalla Però si perduda, és perduda o no i és llavors, perduda, l'alcalde té l'obligació de defensar llavors no podia els interessos dels ciutadans. No podia sortir somrient a la foto. Aquí ha anat a tractar les vegueries perquè és una altra batalla perduda, però aquí sortirà la foto. No, les vegueries, compte, les vegueries comencen Sí, demà i però- en parlarem. El senyor alcalde va dir que aniria al Parlament a defensar... I anirà perquè les sortirà eleccions. maco les fotos amb altres No ho sé, influents. de moment, no sé si vosaltres teniu una altra informació. Demà compareix Bueno, el ell va síndic d'Aran, manifestar el demà seu interès, compareix la Va demanar, plataforma sí, de... l'Àngel Ros de Lleida És anirà... demà quan toca anar al Parlament, eh? Demà o passat demà, però són 2 dies. Són 2 Jo no dies. tinc constància de que l'alcalde... Això fa dies deien que no, però Tarragona és una ciutat insegura. I dic insegura. Insegura, no segura. Per això volem posar les videovigilàncies Això qui ho aquestes. deia? Què dius? Ho dius tu o qui ho deia? No, no, en dic jo, Que és insegura. que és insegura. I ho dic amb totes les lletres. Insegura. Home, jo crec que seria discutible. És que ha dit el punt, insegura i punt, i clar... Segura no Només n'hi ha cap, opció. però dintre del que hi ha, si se'm permet també l'expressió, no crec que Tarragona sigui una ciutat excessivament insegura. Jo no he dit excessivament, he dit insegura. Una bona opció per recuperar, no? Perquè és un lloc on no es molesta els veïns. Jo crec que el port de Tarragona s'ha deixat perdre, no? Una miqueta perquè el mateix èxit l'ha matat o no s'ha sabut portar bé les coses. Jo penso que és un espai a recuperar perquè, insisteixo, no es molesta la gent. Ha augmentat el nombre de tràfic menor, a part d'estupefacients, al port. Vull dir, això no en dic jo, això està... No estic dient que és excessivament segura o insegura, estic dient que és insegura. I llavors vendre la moto, que el senyor alcalde i tots els regidors... Bueno, doncs, que hi ha problemes i 3 càmeres els poden solventar o poden frenar una mica aquest aspecte, com pot frenar major presència policial, lògicament, més llum, més il·luminació, etc. Aquí el problema jo crec que és qui controla el controlador. Jo abans les posaria als barris de Ponent a Sant Salvador, per exemple, que és on, segons dades de la Guàrdia Urbana i dels Mossos, és on hi ha més delinqüència, no? Jo crec que la part, el que deia el Pitu, que el port, doncs potser seria necessari, però si tots estem d'acord que el port és un lloc que està mort, llavors tampoc té molt de sentit posar-les a un lloc que teòricament hi va poca gent, no? Ara també entenc els veïns d'aquells carrers que ells, per tenir una major sensació de seguretat, vulguin això, però crec que l'Ajuntament ha de tenir una visió molt més global que no pas uns veïns d'una zona en concret i ha de fer un pla de veure realment on faria falta, i en aquest cas crec que els barris del port no serien dels prioritaris. Fins i tot algunes institucions públiques, allà dins, on estan els lladres, estan allà dins. Si posem a tot arreu, haurem de posar que és on estan els mamones, són a les institucions aquestes, a les entitats públiques, allà és on està el perill. Moltes vegades no és al carrer. Jo entenc que la gent hi ha aquesta sensació, la percepció d'inseguretat. És que no s'ha d'atemptar mai contra els drets personals de les persones. Jo crec que el problema, és que ara estava fent comptes, és la coordinació entre cossos de seguretat, no? Perquè hi ha la Guàrdia Urbana, els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, al port hi ha la Policia Portuària... No, al port no hi ha ningú. Exacte, tothom té unes competències però al final ningú les executa, no? Llavors el ciutadà moltes vegades no sap ni a qui adreçar-se, no? I aquest és un dels problemes que tenim. Jo crec, i també que amb els efectius, avui té la Guàrdia Urbana amb 3 patrulles o 4 a la nit, amb 4 cotxes patrulla i amb 4 agents i amb 4 motos poden controlar al carrer dels Mossos. I els que hi ha estan pagant periodistes. Llavors, jo el que crec, la policia urbana són pocs, els efectius, i moltes vegades tenen l'esprit recaudatori aquell que hauran d'estar... Moltes d'aquests 50 xicots. Vull dir, no, la policia de barri és com una comissaria, és posar un local de 10 metres quadrats on la gent pugui anar a fer una denúncia automàtica, on vegin policies pel carrer, on es sentin... Jo crec que tampoc és tan complicat abans de, insisteixo, recórrer a sistemes que poden atentar la intimitat